Unanimitat de tots els grups polítics per reclamar al govern central la implantació efectiva del règim especial de les Balears amb dotació econòmica en els comptes estatals de l'any que ve. Unanimitat en la votació, però amb matisos en els arguments. En temes financers, el govern espanyol mos ha maltractat i no ha complit aquest principi de lleialtat institucional en matèria econòmica a les Illes Balears. Des del govern autonòmic s'ha fet feina, se'n fa i se'n farà per aconseguir el desplegament del RAIP que en mereix la societat balear. Un règim especial balear que solo es humo, que nunca llega y que en absoluto compensa el desequilibrio económico que conlleva el hecho de ser islas. Basta sentir esto de les intervencions del portavoz del grup parlamentari socialista i de Podemos per veure que molt còmode no han estat en aquesta iniciativa. Aprovat també amb l'abstenció de Ciutadans, instar que els pressupostos generals de l'Estat de l'any que ve incloguin el factor d'insularitat. Que es doti d'una vegada per totes aquest factor d'insularitat, que hi hagi una dotació efectiva, en aquest cas de 90 milions d'euros, tal com estava pactat el 2018. No tenim clar que siguin 90 milions i per no centrar una xifra, encara que estiguem d'acord, no ens abstindrem. El Parlament reclama, a més, mantenir inalterables les bonificacions del 75% de les tarifes de transport aeri i marítim. Estem totalment a favor, però sí que pensem que segurament haurem de pensar en un sistema en què la combinació del descompte i la combinació de la tarifa màxima, obligació de servei públic, ens pugui portar a una solució més beneficiosa per les Illes Balears. Acord de tots també a reclamar el pagament immediat dels 78 milions d'euros pendents de l'IVA del 2017. Aquesta sentència del Tribunal Suprem que se refereix a Castella i Lleó posa un precedent per tal que se pagui totes les comunitats autònomes la devolució de l'IVA. El Parlament també ha aprovat per unanimitat una proposició conjunta de la majoria de grups parlamentaris per instar el govern de l'Estat a eliminar la taxa de reposició anual de policies locals i reforçar-ne les plantilles. Aquesta proposició no de llei insta també les administracions supramunicipals a cobrir totes les places de forces i cossos de seguretat en l'àmbit de l'arxipèlag.